Hola, molt bona vesprada. Preparats per al cap de setmana? Doncs bé, però abans tenim la cita. A més de magazín, el saludem des d'ací, des de l'hotel RH Bairén, en spa de la platja de Gandia. Avui es visita una nova germandat, el Cristo de la Buena Muerte, en aquest repàs que fem amb les 18 germandats de la Setmana Santa de Gandia. Però primera visita, això serà en la segona part. Primer, ens anem ara directament fins al Palau Ducal de Gandia, perquè els convidem a que ens acompanyen a veure l'exposició de part de les obres que formen part de Donart. Allí hem quedat amb Adriana Serlich, organitzadora d'aquest Donart, i també amb algunes artistes. Allí està. De la negació a la llibertat. Aquest és el títol d'aquesta fantàstica exposició que una vegada més ens porta fins al Palau Ducal de Gandia, de la mà de Donart. Ja saben que anem a fer un recorregut per aquestes obres que es completen amb altres, unes lones que estan a l'exterior. Estem així al Palau Ducal i així és que ja ens esperen algunes de les artistes que han participat en aquesta iniciativa, també la responsable Adriana Serri, però volem agrair a la directora del Palau Ducal, Balbina Sandra, que reba així en aquesta nova visita. Balbina, hola de nou. Hola de nou, Daniel. Visitem el Palau Ducal amb Donart, que ja és una cita obligada, un espai, no?, que se diu a aquesta iniciativa tan compromesa. Sí, és un espai que cada any pues, ens alegrem, és una fita important per al Palau Ducal. El Palau Ducal és una entitat compromesa en el tema de la dona, en el tema de la igualtat, sí. I cada any esperem este mes com un mes especial i, com no, esperem Adriana Serli que vinga i que mos parle de les dones. I en este any, pues, especial, perquè parla del sentiment de les dones. De la negació a la llibertat és una reflexió a través de l'art. Quins missatges ens pot donar, sobretot d'aquesta llibertat, no?, de les persones, de les dones, de les persones en general? Sí, i en este cas, pues, sí, de les dones, perquè les dones han sigut les grans patidores en molts moments històrics d'aquesta repressió més absoluta. També ho han sigut els homes, per suposat, però sí que la dona ha sigut especialment la que ha tingut que reprimir els seus sentiments, la seva manera d'expressar-se, i crec que aquesta exposició ens fa reflexionar, mirant les diferents obres un poc al voltant d'aquest tema i pensar la dificultat d'aixes dones en parlar en una època donada. Així és. Bueno, així veiem, per exemple, que es dona la benvinguda esta imatge que sempre sol dir-se, no?, que una imatge val més que mil paraules, però això és només l'accés a esta fantàstica exposició fins al dia 10, veritat? Fins al dia 10 d'abril es pot veure en l'horari habitual del Palau i convidem a tot el món a que vinga i a que conega aquests sentiments de les dones. Pues, així, sala Carròs i Centelles, sala d'exposicions del Palau Ducal. Bueno, sabem que tens una reunió, Balbina, una agenda apretada, així és que t'agraïm que hagis acudit a esta sala per a rebre'ns i anem a continuar nosaltres. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per vindre, com sempre. Fins a la pròxima. Fins a la pròxima. Gràcies. Pues seguim nosaltres per aquesta sala Carròs i Centelles. Vàries exposicions, vàries obres exposades en aquesta de la negació a la llibertat. Volem parlar amb algunes de les dones que han participat i és el cas de Cristina Jordà, que no és la primera vegada que es deixa arrastrar per Adriana Serri. Cristina, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, comentes que suposa que com a dona compromesa de llançar aquests missatges a través de la creació artística, que saps molt bé el que suposa això, participar en esta de la negació a la llibertat, és tot un luxe, no? Sí, la veritat és que sí, Adriana, tots els anys proposa un tema i el tema d'aquest any ens ha aparegut molt interessant també tot arrel de la pandèmia, també tot el que portem darrere les dones, que ens han negat moltes vegades la nostra llibertat i expressar-nos, i aleshores penso que ahir, aquest any crec que ens han lluit totes i ahir ho han donat tot. Bueno, la teua obra no està exposada perquè t'he dit que hi ha dos escenaris, la teua està en l'exterior, en unes lones que estaven en un espai, s'han retirat, però van a tornar a instal·lar-se. Comenta'ns, parles de la teua obra, què has aportat a este de la negació a la llibertat? Sí, la meva obra, bueno, és una fotografia que he fet amb una escultura que vaig fer i, clar, és de la negació de la llibertat, pues la meva fotografia és una versió de l'origen del món de Courbet, que és un quadre que és una vagina d'una dona, clar, sí. I ahí és l'origen del món. Però, clar, a mi aquesta manera d'exposar a la dona no m'agradava perquè mostrava una dona sumissa i passiva. Aleshores, jo he volgut fer la dona com un paper actiu en la seva sexualitat i per això he fet una dona, pues, bueno, tirant confeti,
de la vagina, que això és com si fos un orgasme, i això prenen, bueno, que es tambaletgen tots els rols de la submissió de les dones i que les dones, en la seva sexualitat, expressen també la seva llibertat i s'empoderen. A través d'obres amb obres com esta teua, suposa que eres plenament conscient del canvi, es tracta de canviar, crear consciència, no?, d'aquesta igualtat, però també provoca a certes persones. És una barreja interessant també, això. Sí, jo sabia que igual n'hi havia pues, diferents persones que igual sí que s'agradava. De fet, he vist molta gent jove, moltes xiques jovenetes pues, que van allí i s'agrada i es fan fotos i tot això. I pense pues, que està molt bé, que la joventut pren ahí una part també i que diu molt. I bueno, també pues, n'hi ha gent que igual no li agrada, però és que això és així, l'art sempre... Mira, l'art ha de provocar, saps? Sí. Si no provoca, no diu res. Així és. Cristina Jorà, moltíssimes gràcies. Suposa que si n'hi ha una pròxima, Adriana diu que és una nova edició i l'última de donar, però tu t'ho creus això? No, la veritat és que no i ojalà que hi hagi moltes i per molts anys. Si n'hi ha una pròxima crida, telefonada, tornaràs a dir que sí. Suposa. Jo sempre, sí, sempre que Adriana, que l'agraïs molt que compte amb nosaltres i gràcies a ella pues, estem així. Perfecte, pues que serà un plaer, enhorabona una vegada més i pues anem seguint estos treballs. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres, gràcies. Moltes gràcies. Bueno, Cristina Jordà és una de les joves, de les artistes, de les dones que han tornat a participar en este Donart, una nova edició de la negació a la llibertat. Recorden, fins al pròxim dia 10 es pot visitar ací, on estem ara mateix, en la sala Carrossa i Centelles, esta exposició que és amb disciplines artístiques diferenciades, diferents, no? Tenim des de fotografia, pintura, així també tenim instal·lacions, per exemple, varietat artística, varietat de creativitat artística i tot això, sota el paraigües, d'Adriana Serlich. Adriana, buenas tardes. Hola, buenas tardes, Daniel. La primera pregunta, l'hemos comentat a Cristina, tu creus que va ser l'últim donar? Esa és tu idea, però bueno, todo se andará, ¿no? De momento disfrutamos de esta edición, que supongo que habrá sido un placer trabajarla con un tema tan importante como es de la negación a la libertad. Y yo hablo, digo, de la negación a la libertad en relación, como les decía cuando comencé a organizar esta exposición, de los sentidos y de los sentires, porque luchamos por nuestra igualdad, pero el problema es que muchísimas mujeres se han formado en una sociedad donde se les impedía vivir de sus sentidos, sentir los sentidos, el tocar, el lamer, el gustar, el oír, etcétera, etcétera, y los sentimientos, no podían expresar sus sentimientos. Yo siempre doy el ejemplo de que una parejita en una época determinada no podía darse un beso porque le ponían una multa, o no podían tocarse, ¿no? Entonces, eso forma parte de los sentidos y de los sentires. Todas esas mujeres que vivieron toda esa época han quedado marcadas por una forma de sentir. Es muy difícil superar eso, superar una educación determinada, patriarcal y totalmente dictatorial, ¿no es cierto? Entonces, siguen luchando por la igualdad, pero todas esas están marcadas por esa educación. Sí. Y es a esas mujeres mayores, a los que especialmente va dirigida esta exposición. Y además que a través del arte, lo estamos comentando, a través del arte se pueden cambiar, lanzar muchos mensajes que van poniendo esos granitos para ir dando pasos para evolucionar, ¿no? Claro, cuando hablo yo con muchas jóvenes, no entiende de qué hablamos, porque lo que viven normalmente no saben que son todos situaciones que hemos tenido que luchar para poder vivirlas, las dan como naturales. Pero muchas de esas mujeres no han vivido naturalmente esas situaciones. Entonces, invitamos a esas mujeres a que vengan a hablar, que es una forma también terapéutica. En el momento que oralizas algo, terapéuticamente estás eliminando cosas o sacando cosas muy profundas de tu ser. Y el próximo día 4 hay otra cita con una sesión de musicoterapia Renaixent, que se puede realizar la inscripción previa a través de tu correo electrónico adrianaserlich@gmail.com, musicoterapia. Musicoterapia. Es para solamente 20 mujeres aquí en este espacio que trabajaremos, es inscripción previa, y hablaremos sobre eso, viviremos eso físicamente, auditivamente, sentidamente, ¿no?
Perfecto. Luego hay una cita, pero dejamos que sea la misma soprano, Pilar Jiménez, quien nos lo cuente, porque esa cita para el día 6 de abril, aquí al lado, en la Sala Coronas del Palau, Veus de Donart. Así es que arte en estado puro a través de... Además, en el caso este, por ejemplo, de musicoterapia, se hará en esta sala, porque consideramos que es un grupo pequeño, pero sabemos que al concierto vendrá muchísima gente, por eso lo hemos extendido al Salón de Coronas. Quiero además agregar que en esta exposición han participado artistas que me han acompañado a mí desde el primer Donar, desde el primero, el segundo, el tercero, el cuarto, y artistas jóvenes, incluso que ni siquiera viven aquí, alguna de Denia, una de madrileña que vive en Tarifa, mujeres, he combinado artistas de calidad, de calidad, pero de distintos lugares. Por eso no las podemos ver hoy aquí. Son muchas las que participan, escritoras, artistas, músicas. Bueno, Adriana, vamos a seguir la charla. Invitamos a la gente que venga hasta el día 10 a visitar esta exposición de La Negación en Libertad, y vamos a seguir para charlar con alguna que otra participante. Te digo que creo que el nivel es tan altísimo, la calidad artística es altísima. Yo siempre, todas mis exposiciones, tú me has acompañado en alguna y hasta me has ayudado, todas han sido buenas, pero esta es de una altísima calidad. Así que os recomiendo que vengáis. Perfecto, pues muchas gracias, Adriana, y hasta el próximo Donart. De momento disfrutamos de este, ya veremos. Por ahora este, yo este lo veo como el último. Gracias, Adriana. Bueno, seguimos al 3, recorde, fins al dia 10. Poden visitar esta exposició així en la Sala Carlos Centelles del Palau Ducal. Un altre artista que també es posa, però no té la seva obra així, sinó en aquests lones, Anna Sentieri. Anna, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, anem a començar pel principi. Quan vas rebre la invitació d'Adriana, no sé si és la primera participació que fas en el Donart, i quan el van dir la temàtica, suposo que encantada. Sí, és la segona vegada que es posa així en ella. La veritat és que l'any passat, quan em va tocar per a dir-me que volia que es posara, em vaig sentir, la veritat, prou... Satisfeta, exacte. Prou satisfeta perquè realment jo vaig estudiar Belles Arts i em vaig dedicar al disseny gràfic, però vaig deixar a banda la meva passió, que és la il·lustració. I la veritat és que a partir d'ahir he retomat la meva passió. Sí, sí. Parles de la teua, ara no està així, és una d'aquestes lones que estan en l'exterior, però parles de la teua obra. Sí, la meva obra és La negació dels sentits, no? Que era un poquet la base de l'exposició d'aquest any. La negació dels sentits com una forma de violència. En el meu cas, jo vaig agafar la vista i la meva obra és una il·lustració d'una dona que està mirant a través, no sabem exactament si és una porta o una finestra, té una llum que il·lumina un ull, i en l'ull podem veure reflectit alguna cosa que no sabem què és. I en l'ull passa prohibido mirar. És una metàfora de totes aquelles coses que fan no tant les dones tenien prohibit fer, com és votar o vestir-se lliurement, etc. Anem cap a la llibertat de la dona i està l'art per a mostrar-ho. Sí. Encara queda molt de camí per fer. Sí, queda massa camí per fer encara, massa. Però és bo iniciatives com aquestes per a poder lluitar en contra de totes aquestes repressions que tenim encara, i esperem que no siga l'últim Donart, perquè crec que és una bendició que Adriana estigui amb nosaltres organitzant això tots els anys, la veritat. Fora repressions i tenim l'art per a cridar ben fort. Ja està bé de repressions, igualtat absoluta i les mateixes possibilitats per a homes que per a dones, que per això són dues persones. Un plaer, moltíssimes gràcies per compartir amb nosaltres el teu art. Igualment, encantada d'estar així amb vosaltres. Gràcies. Sí, nosaltres estem ja en la recta final d'este programa, d'este espai dedicat a Donart. De la negació a la llibertat. Així veuen, no? Més obres que estan exposades fins al dia 10 d'abril. El pròxim dia 10 tanca aquesta exposició. Hi ha instal·lacions, varietat de disciplines artístiques, veuen així també una altra. No només art com és instal·lacions, pintura, fotografia, també música. I el pròxim dia 6, crec que és, tenim una cita
amb esta dona. Ella és soprano Pilar Jiménez. Pilar, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, aportes la teua veu, la teua música com a soprano per a aquest concert el pròxim dia 6. És una cita pues, que esperes, no? Sí, la veritat és que va ser una iniciativa d'Adriana. Ella m'ha sentit cantar i em va dir vull que vingues al Donat, que enguany ja sabeu com és, que quan vol una cosa l'acaba aconseguint perfectament. I jo estic molt contenta que vaig a confiar en mi i bueno, a veure què tal. Serà el pròxim dia 6 a les 20 hores, a les 8 de la vesprada, en el Saló de Corones d'aquest Palau Ducal. Comenta's, Pilar, quin és el repertori que has... Sí, el repertori que has preparat. Pues hi haurà dos parts. La primera part serà una part més lírica, en el que anem a fer un recorregut per les etapes de la dona. Hi haurà una cançó de bressol, hi haurà una cançó d'amor ple, de joventut, un amor directament que ens traspassa, i després hi haurà una peça d'amor més madur. Ah. I la segona part seran cançons de vida, perquè pense que reflexen molt bé el pas que s'intenta donar i veure que nosaltres també podem expressar-nos a través de la música per mig de moltíssimes cançons, i trobo que serà un aplec de cançons molt interessants. Això no va dir-te, a través de la música és una manera molt, molt dolça, no? Molt atractiva d'arribar a aquestes ments, anar també creant actitud de manera amena, no? Amb la música. Sí, perquè jo sempre pensava que la música és la millor expressió, el llenguatge més universal que hi ha. Si a més li poses un text que parla de les emocions, de l'amor, de les vivències, més complet que això, al igual que amb les altres obres que ixen en aquesta exposició, és un complement que pot interessar moltíssim. I això de cantar en el Saló de Corones... Doncs és un regal, és un regal, perquè cantar, la veritat, en molts llocs que són una meravella, i cantar així al Palau és un regal, la veritat, i gràcies a Adriana que ha confiat en mi, i espero que tot vagi molt bé. Estaràs allà en aquesta sala com si estiguera el duc, el Sant Duc de Gandia, disfrutant del teu concert. Sempre. El públic, jo sempre he pensat que es mereix un respecte molt gran per part de nosaltres. I per a mi seria un honor que estigui el Gran Duc, que suposo que, bueno, que estarà d'alguna manera. Però per a tota la gent que vinga a escoltar i que li agrade i que s'ho passe bé i que puga viure emocions, igual que la meva companya pianista i jo intentem expressar, per a mi ja és suficient. Ho anotem en l'agenda, el pròxim dia 6 a les 8 de la vesprada, a les 20 hores, la veu de Pilar Soprano, així com a veu d'Onart. Un plaer, moltíssimes gràcies, i pues, per compartir amb nosaltres la teua música, la teua implicació, la teua veu. Moltes gràcies per confiar en mi, i ens veiem el pròxim dia 6. Ahí estarem, gràcies. Posem ja el punt final des d'ací, des del Saló de Corones, des del Saló de Carrosses Centelles del Palau Ducal. Recorde, el Saló de Corones serà aquest fantàstic concert, no?, amb la soprano Pilar, que acabem de parlar amb ella. I aquesta exposició la podem visitar fins al pròxim dia 10. Gràcies per estar ahí, i fins al pròxim programa els esperem. Nou germà major, nova cambrera i nou conciliari. Una triple estrena en la germandat de la qual anem a parlar avui, en aquest recorregut que estem fent de dilluns a divendres en aquest temps de magazine per les 18 germandats de la Setmana Santa, abans de que arriben aquests dies grans de la Setmana Santa. Estem parlant d'una germandat que té el color roig i la capa negra com a colors de la seva vesta. La germandat del Santíssim Crist de la Bona Mort. Comentàvem, nou germà major, nova cambrera, ens acompanyen. Així els presenta el germà major, José Barber, bona vesprada. Bona vesprada. La cambrera d'esta germandat, Julià Vidal. Julià, molt bona vesprada. Bona vesprada. I heu vingut molt ben acompanyats per el vicegermà Miguel Moncho. Miguel, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, triple estrena. En principi, amb permís de la cambrera i del germà major, Miguel, vostè ja estava un poc retirat al marge, no? Però l'han tornat a convollar i ha tornat a... M'havia tallat ja la coleta, perquè ja portava molts anys. Bueno, en aquests moments soc
el cofrade més vell de l'Hermandat, sí. És a dir, més vell en edat, no, però en temps de l'Hermandat sí. I Pepe li feia molta il·lusió ser germà major, però ell té una faena que està molt per fora i me va dir: Miguel, si tu estàs al meu costat per a, en fi, cobrir-me l'esquena quan jo no estiga i tal, dic, pues vale, i hem tornat així. I lo d'avui ha sigut perquè no vine, perquè tu portes molts anys i alguna cosa que se mos pot escapar, bueno, pues estaré així. Que no se'ls escape res. No se'ls escape res. Estan, bueno, molt preparats. S'estrena, Pepe, t'estrenes com a germà major, però em comentaves abans, vora 40 anys ja la germandat del Santíssim Crist de la Bona Mort. I per què acabes en esta germandat? Bueno, pues jo soc del barrio de Crist Rei, de tota la vida, vaig néixer allí, i a través d'una amistat, pues m'agradava, veia quan al principi l'hermandat tenia el traje gris i negre, estem parlant de fa molts anys, sí. I entonces pues em vaig involucrar, i a través d'un amic de l'hermandat pues em vaig involucrar. I ha estat fins ara pues quasi 40 anys que porta així. Lo que passa que sempre ha estat pues darrere de bastidors, no? Fent faena. I ja arriba un moment en el qual ja portava anys que volia donar este pas. Què el porta a donar el pas a germà major? Sí, jo ja portava molts anys darrere. I ara pues ja arriba un moment, després de tot el que ha passat, fa dos anys que no han pogut, pues era la decisió, però sempre ben acompanyat, com has vist, ha vingut en el veterano don Miguel Moncho, i vaig decidir. Entonces, pues bueno, pues vas presentar. També és qüestió de descofrades, van votar, van venir, entonces pues és molta il·lusió, vaig agradar molta il·lusió. I Julià, en el teu cas, tu vora 20-21 anys, no?, en la germandat, també per qüestió de proximitat en el barri. Correcte, vivia pròxim i anava prou a Cristo Rei. Dic, mira, pues anem a apuntar-nos. Però jo tinc una cosa curiosa, tant el meu home com jo, ho vivim igual, però nosaltres no desfilem. Entonces, si esta vegada logren fer-ho, serà la primera vegada que desfile darrere del Cristo, si pot ser. Sí. Com a cambrera. Sí, suposa sí, cambrera, que serà tot un luxe en este renàixer, podríem dir, de la Setmana Santa, després de dos anys i mig o tres, per algunes germandats, de paró absolut per motiu de la pandèmia. Sí. Entonces, suposa que molta emoció multiplicat. Pues no? Sí, és emoció, és bonico, estic vivint coses, estic molt ben acompanyat, tant del germà major, del vicegermà i del resto, de tots els cofrades, la veritat, molt bé, molt contenta, molt bé. Sí. I jo no sé, en algun moment que esperes a major il·lusió o tingues predilecció per algun moment de tots els que té la Setmana Santa de Gandia, siga particular vostre, que ara en parlarem, o compartits amb la resta de la germandat. A veure, tots m'han dit, diu, Júlia, és un privilegi desfilar darrere del Cristo. I ja dic, com jo no ho he fet mai, pues m'agradaria... Pues, ara ho comprovaràs. Claro, sí. Això m'han dit totes, sí. Així és. I tot, està tot bonic, la veritat. Cada un té el seu encant, tots els actes, sí. Sí, així és. No, seria difícil triar algun d'ells. Anem a més les particularitats de la vostra germandat. Hem de parlar del Dimarts Sant, que hi ha una baixada i un via crucis que és vostre, que es fa a les 10:30 de la nit. Comenteu-nos, es manté l'horari, el recorregut, comenteu-nos. Sí, bueno, sí, es manté l'horari, fem la baixada del Cristo a les 10:30 i, bueno, amenitzada també, pues, música en directe, que fa diversos anys que ho fem en uns icones que toquen el violín. Sí. I, bueno, pues és molt bonic, és molt... Te fica la pell de gallina. Sí, molt emotiu. És molt emotiu. I bueno, la fem, ja eixim, fem la baixada del Cristo i l'acompanyem fins al local museu, però fem un encontre, l'altra imatge, la de Verge del Consol i Sant Juan, en la Batxola, fem una espècie d'encontre i ja ens acompanya i fent el recorrido del Via Crucis fins al local museu. Això el Dimarts Sant, i el Dijous Sant també una altra particularitat vostra dins d'aquest calendari processional, que a més que té el punt de partida a la parròquia de Crist Rei, la vostra seu canònica, fins a l'església de les Escoles Pies, si no falla la informació, i ahir també teniu que donar-nos alguna novetat
amb una celebració que teniu molt especial també com a germandat. Qui m'ho conta? Sí, bueno, ara contaré una part. És que quan enguany també l'hermandat complís el 65 aniversari de la creació de l'hermandat. Entonces, enguany pues, anem a fer algunes variacions per celebrar una miqueta el 65 aniversari. Entonces, eixirem, com has dit, des de la parròquia, i quan arribem a la plaça de l'Escola Pia, Miguel? Bueno, no, és dir, enguany, que encara que s'inaugurarà per ser el 65, però la idea és que perduren el temps, és dir, que sempre hemos acompanyat la banda de música del Real, de Gandia, i seguirà acompanyant-nos, però enguany, a l'acabar la professor, en la plaça de les Escoles Pies, estarà la banda i allí estarà esperant-nos la coral del Real. I cantarem, bueno, interpretaran musicalment la banda i la coral cantarà La muerte no es el final. És dir, encara que el nostre Crist siga el Crist de la bona mort, com a cristians que som i tal, pues, per a nosaltres la muerte no és el final. El final per a nosaltres és el diumenge de resurrecció. Sí. És dir, ahir és el nostre final. És dir, nosaltres no acabem en la mort, encara que el nostre Crist sigui el Crist de la bona mort. I bueno, és dir, fa temps que anàvem darrere d'aquesta idea i a més això m'ho ha reforçat a mi moltíssim perquè el nou conciliari que tenim, don Pedro, és una persona que en els últims enterros que ha anat jo a la parròquia és un home que quan acompanya el fèretro des de l'altar major fins a la porta, ell entona eixa cançó. I entonces això m'ha reforçat encara per a comentar-ho amb la gent i ha sigut tots molt, han estat molt d'acord. O sigui, que tot té una raó de ser. Sí, indudablement tot. És dir, les coses no són mai per casualitat. Tenen una raó de ser. I la idea, això arriba per aquest 65 aniversari de la creació de la Germandat, claro. Però has comentat que la idea és que, home, clar, que vinga per a quedar-se. Que exactament, clar que sí. O sigui, que continuem parlant de particularitats que van sumant-se a la Setmana Santa de Gandia i que fa que la Setmana Santa de Gandia tinga el reconeixement que té. Exactament, és dir, que la idea és que siga, que aquest acte siga bonic, que n'hi haurà altres actes en aquest Dijous Sant, però aquest serà el nostre. I anem a fer-lo el més digne possible per a que la gent tinga gust de vindre i compartir-lo amb nosaltres. Jo volia també fer menció, perquè ens agrada destacar la riquesa, el valor de la imagineria de la Setmana Santa de Gandia, que també, hasta ahí, va afegint any rere any, no podríem dir, però enguany ha hagut, per exemple, la Verge de la Sang, que és una nova imatge que se suma. Esa riquesa, en el vostre cas, fer referència, que és obra del Crist, de José Rausell, teniu la Verge del Consuelo i Sant Juan, Ramon Cuenca, amb altres autors d'Estronoanda, suposo que esteu més que satisfets, no?, de les vostres imatges. Pues per supost que sí, és dir, Ramon Cuenca és una persona que és, bueno, és de la Vega Baja, una persona que inclús el lloguen des de Andalusia, per supost la part de Múrcia, és dir, és un gran imaginer, i bueno, i parlar del Crist de la Bona Mort i de don José Rausell, això no cal dir res, ja està dit tot, no? Així Pepe Rausell. Bueno, molta gana de que arribi la Setmana Santa, de disfrutar-ho amb molta, molta, molta passió i aquelles persones que no puguen anar a tots els actes perquè afortunadament en són molts durant diversos dies. En alguns moments puntuals estarem nosaltres a les càmeres de Teresafort per ajudar a fer més gran, no?, la difusió de la Setmana Santa de Gandia gràcies a treball com la vostra germandat. Moltíssimes gràcies per la visita i seguim treballant per la Setmana Santa de Gandia. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies a vosaltres. Posem nosaltres ja el punt i final des d'ací, des de l'hotel RH Bairén, en spa de la platja de Gandia, però parem fins al pròxim programa, que continuarem ací parlant, com no, de la Setmana Santa de Gandia, perquè encara queden algunes germandats. Són 18, recorden, 18 germandats, i és un poquet este homenatge que volen fer previ als dies grans de la Setmana Santa de Gandia, perquè totes i cadascuna d'elles han treballat de valent i continuen treballant de valent per a fer que la Setmana Santa de Gandia
estiga reconeguda. No res més. Fins al pròxim programa.